què representem nosaltres i què representen altres tipologies d'allotjament turístic a la ciutat de Barcelona. I aquí, per explicar això, hauria d'explicar una miqueta com està distribuït el turisme. Faig 5 cèntims molt ràpid, suposo que hi ha algú més ho haurà explicat, però tenim uns 32 milions de turistes a Barcelona ciutat. 16 dormen a Barcelona, 16 no dormen a Barcelona. Dels 16 que no dormen a Barcelona, ja no hi entraré per no profunditzar, però són o catalans que ens visiten perquè viuen, doncs, jo soc de Vic, o venen de Girona, venen de Puigcerdà i passen un dia a Barcelona ciutat, venen al teatre, venen a comprar, fa el que sigui, creueristes i turistes, que aquest és el gran gruix, poden restar, poden ser 9 o 10 milions de persones que dormen a Calella, a Salou, a Lloret i venen a passar el dia aquí a Barcelona a conèixer la Sagrada Família, la Rambla, l'Eixample, el modernisme o simplement a comprar. No? Aquest seria el visitant de dia però que no pernocta. Llavors tenim 16 milions de persones que pernocten a Barcelona. 9 milions pernocten en hotels, 4 milions i mig en pisos turístics i 3 milions i mig aproximadament en pisos turístics il·legals. Per nosaltres, segons nosaltres, segons les estadístiques oficials en cases d'amics i coneguts. Llavors, què ens trobem? Si mirem nosaltres la nostra oferta, nosaltres tenim uns 65.000 places hoteleres, hi ha uns 10.000 pisos legals a Barcelona ciutat, que per tant 10.000 pisos aproximadament, tenint en compte les places que pot tenir cada pis, ens aniríem a unes 50.000 places de pisos turístics legals, i unes 50.000 places més, que més o menys hi ha 10.000 aproximadament també, 50.000 places més de pisos turístics il·legals. Hi ha hagut un creixement de places en pisos turístics els darrers 5 o 6 anys a Barcelona. Pensa que els pisos turístics es va legalitzar de manera, jo diria, massivament es van començar a regular perquè es van legalitzar el 2011, el novembre del 2011, si no recordo malament, ara dubto si és 2010 o 2011, però jo diria que era novembre de 2011, llavors hi ha hagut un creixement de 10.000 legals, perdona, que s'han legalitzat doncs, del 2011 al 2015, que llavors hi va haver la primera moratòria d'habitatges d'ús turístic, precisament pensant en que acabaven no encaixant amb la ciutat, i hi ha hagut un creixement de 10.000 pisos turístics il·legals. Per tant, hi ha hagut 100.000 places que han aparegut al mercat de manera... Hi ha gent que diu que ja existien, però jo crec que si existien era de manera molt puntual i poc intensa, però hi ha hagut 100.000 places que han aparegut en 6 o 7 anys. Òbviament, això s'havia de gestionar. S'havia de gestionar en dos sentits. No es podia legalitzar tot, es va legalitzar tot. O sigui, tu podies legalitzar un pis turístic en un tercer pis d'una escala estreta que no passava ni una maleta al barri gòtic. Dic el barri gòtic per al tipus d'escales que hi ha, el tipus de finques que hi ha, i si podies legalitzar això, el que et suposa és que, per força, acabaràs molestant els veïns. Llavors, una miqueta ens ha passat el que li ha passat al món turístic en general, i concretament a moltes ciutats, per tant, el que seria el turisme urbà, no? Clar, una de les coses que diem sempre és que a Ciutat Vella s'estiu tot l'any, no? I per tant, no tenim, o sigui, potser tenim moments amb més fluxe o menys fluxe, però que en realitat... diguem-ne, tota la massificació turística que viu el districte, que potser fa uns anys, quan ho alertaven els moviments veïnals, es negava, però crec que ara hi ha un consens en que hi ha un districte que està sobresaturat. I, de fet, aquesta sobresaturació es dona o té efectes en diferents nivells. Per una banda, el més evident és l'espai públic, no? L'espai públic és l'espai democràtic per excel·lència, on s'han de donar les diferents formes de viure i d'entendre la ciutat, també de visitar-la, però al final el que acabes tenint també és o bé una sobreocupació d'economia, no? Dirigida a la figura del turista, a vegades que és economia informal, no? Com pot ser pues això, venda ambulant o de més, però també economia tipus això, ocupació de l'espai públic per part de terrasses o de determinats negocis. L'espai públic és un molt clar. L'altra és la morfologia del teixit comercial, no? I aquesta morfologia no és només el fet de que tinguis negocis que busquen no tant satisfer necessitats bàsiques quotidianes, sinó també el fet de com s'encareix el preu del lloguer dels locals comercials, no? L'altre dia vaig tenir una reunió amb la llibreria Sant Jordi
que em deia, que està al carrer Ferran, que em deia que li volien pujar el lloguer de 700 euros a 7.000 i que encara els estaven fent un favor. Això estem parlant de que els han avisat ja de cara al 2019, però aquest augment és una mostra, no?, també d'aquest encariment del preu dels lloguers. I per últim, jo crec que la més devastadora és els efectes que té en l'habitatge, no? Per una banda, perquè tenim una proliferació d'apartaments turístics il·legals, on legals i il·legals, però sobretot il·legals, on les plataformes mediadores tampoc no tenen una voluntat de col·laboració, i aquí l'exemple més clar és Airbnb, no? I llavors es dona aquesta substitució d'un bé fonamental com és l'habitatge per un negoci, i això acompanyat de, més enllà del fenomen turístic, tota la inversió patrimonial que està tornant a agafar molta força sense que hi hagi lleis que regulin l'especulació, no? I llavors això encareix també el preu del lloguer i la possibilitat que determinada gent visqui o continuï visquent al districte. Per tant, aquesta massificació jo crec que es viu molt en tots els elements de la vida quotidiana. Bueno, l'impacte del turisme a Poblenou, doncs, és una cosa molt que la vivim de manera molt intensa, perquè al marge dels hotels, que en aquests moments, malgrat el PEUAT que limita, i això ho hem de celebrar, però no acaba, en aquests moments, per exemple, al voltant d'una illa que és la de la Vanguardia, s'estan construint dos hotels més, hi ha quatre hotels, més de 400 places més en el barri, i aquests hotels, que són grans molt, és una de 13 plantes d'alçada, per exemple, està causant problemes estructurals en finques de veïns que hi viuen al costat. Per tant, l'impacte de la construcció d'hotels l'estem vivint d'una manera, doncs, amb una preocupació molt, molt greu. Sí que és veritat que, junt amb el tema dels hotels, hi ha tot el tema dels apartaments turístics. A Poblenou n'hi ha d'oficials més de 700 apartaments turístics. D'il·legals no se sap, però això també està causant un problema col·lateral d'augment del preu del lloguer del barri, dels pisos de lloguer. Llavors, això també ens preocupa moltíssim. Certament, junt amb això, doncs, hi ha altres problemes del tipus de convivència que es pugui donar entre els turistes i la gent del barri, les molèsties que puguin causar en l'oci nocturn, amb la saturació del transport públic, per exemple, doncs, per turistes, amb el tema de l'accés a la platja, i etc. No? I el que he comentat abans de la Rambla Poblenou. A Poblenou no hi cap de tot, perquè la realitat ara és que la gent està marxant del barri. Quan la gent marxa és que no hi cap. Malgrat que físicament, no, pugui semblar que és una geografia molt, molt exponsosa, no? Però la realitat és que la gent en aquests moments, la gent jove especialment, està marxant del barri. Aquest és el drama. Primer, que sobre el concepte de la representació veïnal, aquí podríem parlar-ne molt, no? Perquè sí que hi ha alguns que parlen en nom dels veïns, però les posicions que mantenen estan allunyades del que jo parlo amb la immensa majoria de gent amb tendències polítiques diferents, diguem-ne. Per tant, aquí tenim un conflicte, o sigui que hi ha una aparent representació veïnal que té una posició molt respectable però molt minoritària, i de fet jo crec que encara a dia d'avui ningú sap qui són, en nom de qui parlen, a qui representen i com es financen. No? Ho dic perquè a vegades hi ha postures que condueixen a posar en perill, diguem-ne, l'èxit d'aquesta ciutat, i hauríem de tenir la capacitat de quantificar quantes persones representen aquesta opinió. Al meu entendre és absolutament minoritària, que els barcelonins de forma molt generalitzada hem abraçat l'èxit i observem amb exigència aquelles conseqüències que l'èxit té a la ciutat i que volem que millorin, però que no volem posar en risc l'èxit. O sigui, aquesta ciutat, amb 25 anys que fa ara de que vam assolir la celebració dels Jocs Olímpics, ha tingut un progrés inqüestionable que ens ha millorat la vida individual i col·lectiva a tots, que ens ha millorat el nostre espai públic, que ens ha fet més cultes perquè ens ha obert a altres cultures del món, perquè hi ha gent de diverses ciutats d'Europa que vol venir a Barcelona, i això ens millora perquè ens fomenta una interrelació i una comunicació amb gent que pensa diferent i que té capaç d'enriquir
la nostra ciutat. La pròpia oferta de restauració, en aquest sentit, és una evidència. El fet de que en aquesta ciutat puguem haver presentat fa pocs dies una guia amb magnífics restaurants per públic vegà, vegetarià, flexitarià, això és una evidència d'una ciutat que ha estat escollida per ciutadans d'altres països amb aquests conceptes molt més arrelats en el seu dia a dia que a la cultura catalana o barcelonina i que tenen impacte en millorar la nostra oferta. És obvi que quan una ciutat com la nostra, quan venen 30 milions de persones, doncs s'ha de buscar la manera d'equilibrar-nos i que els barcelonins que volem gaudir de l'èxit també volem gaudir de la nostra ciutat, però també hem d'assumir les conseqüències que segur que té qualsevol cosa i també l'èxit. És impossible pensar en tenir l'Hospital Clínic al costat de casa i no veure moure's les ambulàncies de manera permanent a l'entorn. A vegades dona la sensació que hi ha persones que li demanen coses a la ciutat que no li podrà donar resposta mai, que aquella ciutat trista, aquella ciutat petita, aquella ciutat que tanca les 7, afortunadament ja no existeix i que el que potser passa és que hi ha persones que no s'han adaptat a aquest canvi tan important que s'ha ofert la nostra ciutat i que no passa res, però que la ciutat haurien de començar a assumir que no s'aturarà, que és una ciutat que col·lectivament volem que tingui èxit i que la majoria de barcelonins continuarem empenyent en aquesta direcció. A mi un dia em van dir que vas contra el progrés, és que és molt bèstia. Clar, quin progrés? El teu o el meu? Perquè el teu deu ser del progrés de la teva compte corrent, però el meu progrés és un altre. El meu progrés és viure aire sa, poder anar al restaurant, poder anar amb els amics, en una terrassa no es pot anar, a la terrassa, bueno, si te'n vas a Horta potser encara sí, però ja veurem. Jo soc d'aquests que fa i fer un part temàtic aquí, ho sento molt, i salvar tot el resta, salvar-lo, però salvar-lo. Perquè això ja no ho salva ningú, és impossible. Hi ha massa interessos econòmics. I què anava a dir? Llavors hi ha tota aquesta cosa de frivolitat que m'empipa més el dissenyador. Que és com a restaurants, tu. Jo amb això estic d'acord amb el Quim Monzó. Ja els plats són rodons. Ara fot unes coses tan complicades. Però si el pla rodó està fantàstic. Bueno, el restaurant aquest cobrarà l'Albert Adrià, no? Que l'han fet aquests arquitectes d'Olot, que a mi no m'agraden gens a mi. Perquè, clar, fora unes... És més important l'interiorisme que el... L'interiorisme, el plat i els coberts és molt més important que el menjar al final. A mi no m'agrada, per molt que hagin guanyat els Pulitzers i totes aquestes històries, trobo que pensen tant en ells, aquest és el problema. El català pensa en ell només, i el barceloní també. Hi ha altres que els donin pel sac, això passa. Això ho veus, no? Amb els bolets també, tu. Aneu a buscar bolets! Hi ha dos llocs que encara són verges a la televisió, no? Allò dient... Ja no hi ha res, totes les muntanyes mortes. I l'altre dia vaig veure que hem descobert una cosa que tothom ho va pagar, els pagesos i tot. Jo havia agafat la xicòria de la muntanya. Ara s'han fet programes perquè hi ha xicòria. Es veu totes les muntanyes que fan una herbeta petita. Però bueno, aquesta és la vida del turisme i el dissenyador ha col·laborat, evident que ha col·laborat. Si faig una comparació amb aquestes altres ciutats amb més tradició i Barcelona, ara potser diré una cosa fins i tot provocativa, però crec que aquí s'hauria Barcelona de convertir en una ciutat turística, perquè no ho és. Barcelona no és una ciutat turística, és una ciutat turistificada, que és una altra cosa. O sigui, és una ciutat que tenia un seu projecte de ciutat, un seu projecte de vida social, ha arribat al turisme amb la intensitat d'una entrada de dos peus d'un defensa sobre l'atacant i l'ha tombat a terra. Però, en aquest cas, en lloc de protestar i dir no, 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 ho hem de rebutjar, hem vist que en un primer moment això sembla portar el que objectivament ningú veu mai com un problema, o sigui, molts diners, i aleshores han de... que vingui, no? Allò que dèiem de l'extractivitat. I aleshores, una part important d'aquest malestar, d'aquest sentiment d'agobi que ara té Barcelona, és precisament perquè no s'ha desenvolupat una visió de la ciutat com a ciutat turística. Només cal pensar que l'oferta cultural s'ha adaptat molt poc a la possibilitat d'atreure visitants de tot el món. Hi ha una gran vida cultural a Barcelona, però es creua poc amb el turisme, si es fa excepció dels festivals de l'estiu, que és un altre tema.
Això tipològicament es lliga potser a la tradició de fires i congressos, o sigui, esdeveniments que tenen una localització, un calendari, una dinàmica i un target específic de visitants. Però el desenvolupament d'un programa cultural, d'una gestió del seu patrimoni que d'alguna manera tregui profit en el sentit més cultural de la paraula, d'aquesta popularitat que té la ciutat arreu del món, encara costa veure'l. I encara es veu en el turista fonamentalment, en el turisme en general, una vaca munyir. Aleshores, això funciona i és positiu fins que dona diners. En el moment que aquests diners no arriben a tothom, que és allò que està passant, o que potser aquesta vaca de munyir fa massa soroll, massa fressa i deixa brutícia, això provoca problemes. Sí, hi ha una sobrecàrrega. A Barcelona, una de les qüestions que està intentant de corregir amb estratègies més o menys encertades, però que ha assumit que aquest és el seu problema, un dels problemes importants que té, és la sobrecàrrega que parteixen determinats espais de la ciutat. Hi ha una pressió, un pes, una situació doncs, contundent de turisme i que, per tant, clarament incomoda i complica la vida dels que hi viuen. I això, ostres, s'ha de corregir clarament. És així, sí, sí. I, a més, quan això no només et passa al carrer, sinó que et passa a la finca on vius. I, a més, la botiga de tota la vida ja no hi és perquè no es pot permetre mantenir-se allà, perquè canvien els usos. Això és un problema, clarament. Per tant, ostres, jo crec que hi ha una tensió entre reivindicar i defensar el dret al turisme, l'expressió de la llibertat, el dret a l'oci, de les classes treballadores, de qualsevol persona que, per el motiu que sigui, decideix anar-se'n dos dies fora. I el dret a la ciutat, el dret a viure amb tranquil·litat, el dret a tenir el teu espai, el dret a no sentir-te col·lisionat i impactat per masses de turisme. I, per tant, aquí hi ha qüestions de drets, de respecte, de responsabilitats col·lectives. És que, a més, no es tracta de culpabilitzar només a uns sectors o uns perfils, sinó que es tracta de veure tots plegats què fem. Crec que Barcelona, en aquest sentit, està fent bé una cosa, que és repensar-se i, per tant, ha assumit Barcelona que té un problema i ho ha assumit políticament, ho ha assumit des del punt de vista de l'administració, la pressió, la crítica veïnal, ciutadana, està fent molta feina aquí i, per tant, la situació és clarament de conflicte i s'ha d'assumir que s'han de buscar estratègies de contenció, de millora, de correcció, de solucionar aquests problemes. Això és innegable, és innegable. Però, clar, és que al mateix temps hi ha el dret a l'oci. I no podem culpabilitzar aquest noi o aquesta noia que han vingut aquí, aquests senyors que han vingut a passar un cap de setmana aquí.